Jo vaig vindre a viure aquí al barri de la Puríssima Concepció a l'any 2000. I aquest barri, jo abans vaig passar un temps, i clar, no, abans eren uns carrers molt petits, unes cases molt petites, i quan vaig veure, doncs, me va impressionar perquè vaig veure que li van rentar la cara, no? I cony, i el rovell de l'ou de Reus, que diem, no? Amb molta il·lusió, perquè amb dos passos tens l'hospital, amb dos passos tens la plaça Mercadal, hi ha molt de color. Jo vaig vindre aquí al barri quan me vaig casar, perquè el meu marit sí que vivia aquí, però jo no. És un barri que no fa gaires dies, amb el diari aquest que surt aquí al mes, deia que era molt coquetó, i té tota la raó, perquè estem dintre del rovell de l'ou de Reus. És petitet, tenim sis carrers i tres places, però doncs tots som coneguts. Quan vaig arribar aquí vaig trobar l'ambient que estava en plena fase de remodelació a tot el barri. O sigui que estava tot aixecat, estava molt malament per la cosa de les obres. No obstant, amb el veïnat ja ens vam sentir integrats de seguida, perquè a l'estiu baixàvem a prendre la fresca aquí i ja de seguida, doncs, ens vam compenetrar i vam fer amistat i vam continuar una amistat que avui encara continua. I d'aquella compenetració i amistat que hi va haver va sorgir l'associació de veïns del barri, perquè llavors, en aquella època, encara no hi havia associació de veïns. Som un centenar de socis i bé, activitats ara no en podem fer, quan tinguem el local sí. L'associació de veïns, o sigui, la seva manera de treballar primer és escoltar el veí, no? I després el que fem és fer, diguéssim, a l'estiu fem una petita festa, que és a Sant Joan, llavors s'ajuntem, no, o sigui, no s'ajunta tot el barri, s'ajuntem més aviat els del carrer, no? Llavors fem un sopar al mateix carrer. O sigui, nosaltres traiem, cadascú porta la seva part del sopar, les taules les traiem nosaltres de casa nostra. Això seria per dir alguna cosa l'estiu. Després arriba la del desembre, que llavors és la festa de la Puríssima Concepció, la nostra. La nostra funció ara és, doncs, fer el muntatge, preparar el sopar, i després s'ajuntem tots, tots anem a comprar, tots anem a muntar, tots ajudem. O sigui que és una bona junta. Bueno, ara estem apuntant i cobrant a tots els comensals que venen al sopar de la nit de la festa, diríem, no? Amb el sopar el que també fem, ve un grup, venen un duet, i així després de sopar fem una mica de ball, i bueno, a vegades fem un bingo, a vegades passem un rato més després, no? L'ambient, home, l'ambient som... Acostumem a ser unes 80 persones, tampoc no hi cabem, potser ja no hi cap ningú més al local, i bé, en general, força bé. La gent ve contenta, li agrada perquè a més hi ha ball, després venem també loteria, però bueno, l'acte principal suposo que és el dia de la Verge, on fem la missa, portem la Verge fins a l'església, trobo que és més... Sí que hi ha molta gent que només li agrada el sopar, no? Però qui li agrada viure de veritat la festa, doncs amb la missa, la processó, tot això és molt bonic. Home, nosaltres esperem que es visquin bé perquè hem intentat fer unes festes dintre de les nostres possibilitats que abarqui tant a nivell infantil com a nivell juvenil, com a nivell de grans, hem procurat, doncs, que s'adapti per a tothom i que s'ho puguin passar bé tots els que vinguin, socis, amics, veïns i amics de tots. Bé, doncs ja ho han vist, o millor dit, ja s'han vist. Moltíssimes gràcies per la seva col·laboració, moltíssimes gràcies per ser com són, gràcies per la feina que fan, no només pel seu barri, insisteixo, sinó en favor de tota la ciutat. I em toca dir el que sempre ha de dir un pregoner quan finalitza el seu pregó, que tinguin una bona festa major i que gaudeixin de la festa, que n'hi ha per triar i remenar.